És una plantació de milers d'eures del viver de Belllloc. Aquesta fundació fa anys que cultiva i ven més de 20 espècies diferents d'aquesta planta. La crisi sanitària ha aturat les vendes i això ha generat una gran quantitat d'eures en el viver. Ara, doncs, no hi ha espai per plantar-ne de noves i, per tant, el personal que hi treballa, persones amb discapacitat intel·lectual, no poden desenvolupar les seves tasques aquest any ha estat un any molt prolífic i hem aconseguit reproduir moltíssimes eures de moltíssimes varietats i en diferents ports diferents, a l'espera que aquesta primavera poder-ho vendre. El problema ha estat, com ja sabeu, que tenim el Covid, que ha parat totes les vendes i, per tant, tenim el viver saturat. Això fa que el nostre equip de treball no pugui anar-hi a treballar, doncs tenim el viver ple d'eures. Per això, la Fundació Viver de Belllloc ha engegat una campanya per buidar el seu viver d'eures. La intenció és vendre aquesta planta a particulars amb entrega a domicili, unes comandes que es poden realitzar a través del correu comercial arroba Si buidem el viver, podrem tornar a portar les eures noves, podrem tornar a reproduir i podrem tornar a treballar. L'objectiu de la campanya és poder continuar donant oportunitats laborals a persones amb discapacitat.